viabilitat de les explotacions respectant els valors culturals i ambientals del sòl agrari. Com a antecedents, en matèria d'estructures agràries, hi ha diverses normes sobre les que fins ara s'ha recolzat la Generalitat, com la Llei 7 de 1986 d'utilització d'aigua de reg, la Llei 8/2002 d'ordenació i modernització de les estructures agràries, o s'ha continuat també aplicant el decret 118 de 1973 que aprovava el text de la Llei de Reforma i Desenvolupament Agrari en aquelles matèries en les quals no s'havia elaborat una norma autonòmica pròpia. Davant dels reptes i problemes citats, tenint en compte l'experiència acumulada des que es van assumir les competències en matèria d'estructures agràries i en l'exercici de les competències atribuïdes en l'Estatut d'Autonomia a la Comunitat en matèria d'agricultura, desenvolupament agrari, ramaderia, aprofitaments hidràulics, canals i regs, quan les aigües discorreguen íntegrament dins del territori de la Comunitat Valenciana, sempre d'acord amb l'ordenació general de l'economia, és més que oportú la tramitació d'aquesta llei d'estructures agràries que integre la normativa tant autonòmica com estatal, l'actualitze i desenvolupe allò no contemplat en les normes actualment en vigor. L'objectiu és establir un nou marc general que impulsi la millora de les estructures agràries en la Comunitat Valenciana, amb l'actualització i desenvolupament d'algunes mesures ja existents, així com la regulació i establiment de nous instruments i actuacions. A més, la política d'estructures de la Generalitat Valenciana adoptarà així una lògica integradora de les funcions econòmiques, socials, territorials i ambientals de l'activitat agrària, destacant el paper de les persones que exerceixen l'agricultura de forma professional, també de joves i dones i de les iniciatives de gestió en comú del territori. Amb aquesta llei que presentem avui pretenem oferir respostes, solucions i instruments que puguen preparar l'agricultura valenciana de cara als reptes del segle XXI. Per això hem treballat a partir d'un laboriós procés de participació, en realitat nombroses jornades de debat i consulta, amb una alta representació del sector agrari al llarg de la comunitat, a les quals han participat entitats representatives del sector, organitzacions professionals, cooperatives, empreses, altres administracions, universitats i col·legis professionals. Moltes gràcies a tots ells. Ens congratula destacar que al tràmit de la consulta al Comitè Econòmic i Social de la Comunitat Valenciana, al seu dictamen preceptiu, s'indica textualment: el Comitè Econòmic i Social de la Comunitat Valenciana valora positivament l'iniciativa del Consell per abordar els greus problemes que afecten la situació estructural de les explotacions agràries de la Comunitat Valenciana, a través de l'avantprojecte de llei d'estructures agràries de la Comunitat Valenciana, text que ha comptat en el seu procés d'elaboració amb una alta participació i consens. D'esta manera, hem arribat a la formulació d'un ventall de propostes que desenvoluparan actuacions des de l'administració o des de l'àmbit privat, col·lectives i individuals, que són bàsicament aquestes. En primer lloc, la llei definirà el sòl agrari infrautilitzat i oferirà alternatives per al seu ús sostenible, incloent la creació d'una xarxa d'oficines gestores de terres que consolide i doni suport a les experiències de bancs de terres que ja són una realitat a la Comunitat Valenciana. La llei preveu la constitució de la xarxa de terres com a mecanisme d'informació i assessorament a través d'oficines gestores que duran a terme activitats de registre, supervisió, inventari i seguiment del mercat de terres. La xarxa contribuirà a contactar l'oferta i la demanda de parcel·les agràries i mobilitzar sòl per a constituir explotacions viables, permetent accés preferent a dones, joves i professionals. La llei proposa mapes agronòmics com a eina de planificació per a les polítiques agràries de la Generalitat i, en general, per a tot el sector. Perquè tenint en compte els riscos de mercat i climàtics, les eines d'informació són necessàries per a l'adopció de mesures preventives, existint tecnologia que permet integrar instruments de gestió basats en sistemes d'informació geogràfica. Pensem que el Consell deu adoptar una posició de lideratge en l'impuls a aquestes ferramentes. Altra de les eines previstes és el Pla d'Actuació Sectorial, que sistematitza la planificació integral en cultius de regadiu i secà. A més, estableixen mecanismes de consulta i participació en la formulació d'aquests plans.
També s'inclou la promoció dels parcs agraris com a figura adequada per a la dinamització i defensa de l'activitat agrària als sistemes agraris locals periurbans. Es crea també la figura de la iniciativa de gestió en comú, a la que podran acollir-se les explotacions associatives o agrupacions d'explotacions per a la posada en marxa d'un pla de gestió envers el cultiu, explotació o desenvolupament en comú d'activitats complementàries, així com l'ajuda mútua, adopció de noves tecnologies o l'ús racional dels mitjans de producció agrària. Així mateix, es plantegen mesures de suport públic a la reestructuració parcel·lària. Reestructuració concepte que supera a la clàssica concentració parcel·lària per a la consecució d'explotacions amb estructura i dimensions viables. En la llei s'amplien les opcions de reestructuració seguint procediments que inclouen ja la integració ambiental en els plans de reestructuració, priorització d'iniciatives de gestió en comú, agrupació de parcel·les i permutes voluntàries, clarificant el marc normatiu actual. Altra de les innovacions són els incentius fiscals. S'introdueixen avantatges a la tributació en l'adquisició i arrendament de finques rústiques, més enllà dels beneficis que considera la legislació estatal ampliant les exempcions previstes. També establint deduccions per a transmissions i cessions de finques rústiques a favor de professionals de l'agricultura, així com en les finques incorporades a les iniciatives de gestió en comú i a la xarxa de terres. La llei està plantejada de manera que permeta diversos models de gestió i siga útil als professionals que gestionen propietats diferents, que facilite les permutes, que impulsi la transmissió o cessió de terres, tant com l'agrupació de diferents propietaris o la gestió per part d'iniciatives de gestió en comú. La norma incorpora altres innovacions rellevants. Com hem dit ja, es defineix la figura de sòl agrari infrautilitzat per evitar l'abandó de terres, però també per a contribuir a reduir el risc d'incendi forestal, problemes mediambientals, de salut pública o fitosanitaris. Es crea també la figura de l'agent dinamitzador, com la persona que impulsarà la gestió sostenible del territori als processos de reestructuració, iniciatives de gestió comuna i xarxa de terres. Finalment, es manté bona part d'allò regulat anteriorment per la legislació valenciana quant a les obres d'interès agrari promogudes per la Generalitat. Però considerem que deuen impulsar-se les condicions per a una inversió pública i privada en benefici d'una activitat agrària sostenible i que cree ocupació. La promoció d'inversions sostenibles és fonamental en allò que toca a l'eficiència en l'ús de l'aigua i l'energia. Per això es promourà l'adaptació i millora de regadius i mesures que fomenten l'ús racional i sostenible de l'aigua. Singularment, pel que fa a l'eficiència energètica i hidràulica, l'aprofitament per a reg d'aigües regenerades, la recuperació d'aqüífers, la prevenció de la contaminació difusa, la conservació de recursos hídrics i el bon estat de les masses d'aigua i ecosistemes associats. A més, com a novetat, s'incorporen les obres amb objectius ambientals en relació a l'adaptació i mitigació del canvi climàtic entre les obres d'interès general que executa directament la Generalitat. I es consideren també la promoció de les energies renovables i les intervencions per a connectar el medi rural amb la societat de la informació i la comunicació dins de les actuacions prioritàries de la Conselleria. En conseqüència, amb la finalitat de fomentar l'autosuficiència energètica, el millor aprofitament dels recursos i subproductes de l'activitat agrària i contribuir a un enfocament circular en la gestió de les explotacions agràries, es donarà suport a les energies renovables obtingudes en l'activitat agrària i en les complementàries. Finalment, la llei regula les obligacions legals, les actuacions de control i inspecció, la tipificació de les infraccions, la quantia i graduació de les sancions, el procediment sancionador i òrgans competents, la reparació del mal causat i l'execució de les resolucions. Fins ací una breu descripció dels nombrosos i diferents elements que composen l'articulat d'aquesta llei, tots rellevants des d'una perspectiva de política d'estructures i política territorial pròpia i valenciana. L'objectiu de la llei és que siga útil per aconseguir explotacions modernes, econòmicament rendibles i sostenibles ambientalment, que impulse la viabilitat de les estructures productives agràries des d'una perspectiva de respecte a la població, al territori i al medi ambient. Per acabar, vull agrair a totes les persones que han participat a l'elaboració del text i especialment a tot l'equip de la Secretaria Autonòmica.
Així mateix, cal agrair als grups parlamentaris que ningú hagi esmenat la totalitat del projecte. Crec que és una bona notícia, significa que estem tots en aquesta empresa comuna, com no pot ser d'una altra manera, per a pal·liar el desavantatge històric al qual es troba el nostre sector agrari. Sens dubte, el debat i votació de les esmenes aconseguirà millorar sempre amb ànim constructiu el contingut del text. Per la meva part, només em queda demanar el suport d'aquesta cambra per a recolzar, previs els tràmits, debats i esmenes oportuns, aquest projecte de llei. Si aconseguim la unanimitat, seria una bona senyal i totes i tots podríem felicitar-nos per això. I seria, sens dubte, un reconeixement merescut per a les persones que treballen a diari al sector agrari a la Comunitat Valenciana, perquè mantenen l'esforç, l'activitat, les explotacions, per la seva estima a la terra i per la seva saviesa antiga. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. I ara passem a la fixació de posició de cada un dels grups. En primer lloc, el grup parlamentari de Ciudadanos i el seu diputat il·lustre senyor Emilio Tormo. Gracias, señora presidenta, doblemente por cederme la palabra y por su comentario, que voy a callarme. Es una broma. Señorías, aquel que no ha veraneado en los últimos 17 años le da las gracias a la señora consellera por estar aquí en representación del Gobierno y también a quien ostentaba la máxima responsabilidad en la Consejería de Agricultura hace ya tiempo, aunque no es suficiente. Vamos a hacer un ejercicio mental, señorías. Separen sus cuerpos atornillados al escaño y iniciamos un viaje por la Comunidad Valenciana, por esta nuestra comunidad, por los parajes de la comunidad. Y yo les preguntaría, ¿qué ven? ¿Ven una tierra todavía fértil, a pesar de las guerras del agua, a pesar de la falta de agua, a pesar de que hemos sido incapaces de dar solución a un problema de agua entre todos? Cada uno tiene que asumir su parte de responsabilidad. Los que ahora ostentan las responsabilidades de gobierno, los que lo ostentaban antes y aquellos que, sin hacerlo, ni entonces ni ahora, tenemos la posibilidad en el futuro de avanzar hacia una solución. Esa realidad que ven, que son campos que han perdido la rentabilidad, que son ciudadanos, hombres y mujeres que trabajan en una actividad durísima, es la realidad que ha estado abocada desde hace muchísimos años a un futuro, en el mejor de los casos, incierto. Llevamos toda la legislatura, señoría, señora consellera, denunciando el escaso interés, a nuestro juicio, la escasa energía, a nuestro juicio, y la escasa voluntad de arreglo, incluso en la figura del señor presidente. Cuando tomaba la palabra y se refería a la agricultura, lo hacía siempre con palabras genéricas, con proyectos genéricos, con, bueno, vamos a ver lo que pasa en el futuro. Eso es cierto y verdad que lo hemos ido cambiando en el futuro, entre todos, a iniciativa sin duda suya, que es la responsable del ramo. Primero con la ley de contratos agrarios, hasta hace muy poco tramitando en sede parlamentaria y que vamos sacando de la mejor de las maneras posibles de todos los grupos parlamentarios, y luego esta, a la cual también tengo que agradecer en esta ley de estructuras agrarias la participación de multitud de personas que han puesto lo mejor de sí mismos para avanzar en el buen camino. ¿Es un proyecto de ley perfecto? No. ¿Tiene cosas buenas? Sin duda. ¿Vamos a enmendarlo? Sin duda, señora consellera, claro que sí. Ya tenemos presentadas unas aproximadamente 40 enmiendas. ¿Vamos a valorar las enmiendas del resto de grupos parlamentarios para mejorarlo en todos los supuestos? Pues también, sin duda. Lo que pasa es que en el propio preámbulo de la ley, del proyecto de ley, se dan datos escalofriantes. 64 años es la media de edad en el campo valenciano. Quiere decir que los más jóvenes pueden estar en la edad entre 40 y muchos y 50 y pocos. Pero, oiga, es que los mayores pueden estar en torno de los 80 años. Es una barbaridad. ¿Se imaginan ustedes personas de 80 años trabajando en el campo? ¿Se imaginan cosechando? ¿Se imaginan regando? ¿Se imaginan arreglando cada vez que se rompen todos los múltiples instrumentos que se utilizan? Además, una actividad que no es cómoda. No se trata de estar en un despacho, no se trata de estar en una oficina bancaria con aire acondicionado en verano y calefacción en invierno. Se trata de estar en mitad del campo, en una situación que por definición es cuando mínimo y cuanto menos incómoda. Por lo tanto, se hacía imperiosa una ley de estructuras agrarias que es compleja y que la propia exposición de motivos del proyecto de ley reconoce el carácter estratégico del campo valenciano. Me ha oído decir muchísimas veces
que el campo valenciano ha sido el origen, incluso el sustento económico de la Comunidad Valenciana en momentos especialmente complejos para nuestra historia. Ha sido el único ramo de la producción que ingresaba divisas en nuestra comunidad y que literalmente nos daba de comer, no solo por los alimentos que producía, sino por la riqueza que producía. Le diré el otro día, señorías y señora consellera, que hablando con un colaborador de este grupo parlamentario, investigando aquellos artículos de la ley que no nos gustaba especialmente, leíamos epígrafes dedicados al control, a la inspección, al procedimiento sancionador, a la ejecución forzosa, a las alternativas del uso del suelo, a la reestructuración parcelaria, todos términos aquellos que pudieran parecer a un espíritu liberal como es el nuestro, nos recordaba leyes y procedimientos y usos y costumbres de tiempos pretéritos. Y avanzamos entre nosotros la discusión del proyecto de ley que afortunadamente ni el Partido Socialista, del año 31, ni los señores de Podemos tampoco, y permítame, no está el señor Montiel, sabe que le quiero mucho, aunque él piense que no, son los representantes de ese partido de la Comunidad Valenciana, otros diputados del Congreso de la Nación, del Congreso de España, que se van a saltar fincas, a ocupar fincas en contra de los dictámenes de la autoridad judicial. Por lo tanto, yo creo que es una acción válida, que tenemos que luchar por ella, que lo estamos haciendo, que vamos a negociar duramente, señora consellera, ya le aviso, y que vamos a poner todo nuestro favor y nuestra parte para que podamos aprobar esta ley antes de que acabe la legislatura. Gracias, señora presidenta. Gracias, señora consellera. Gracias, señor Tormo. Gracias. Será ara la il·lustre senyora Beatriu Gascó, del grup parlamentari Podem, la que fixarà la posició del seu grup. Quan vulgui, senyora Gascó. Bon dia. Moltes gràcies als representants i les representants del sector primari, de les organitzacions agràries, de les cooperatives agràries i moltes gràcies sobretot a tota la gent que ha fet possible aquesta llei. Em consta que són moltes les persones que han contribuït i una llei necessària, una llei de consens i que ens alegrem que arribi ara, encara que quasi al final de la legislatura, però millor tard que mai. I sabem que hi ha hagut molt de treball abans i per això arriba en aquest moment. Des de Podem hem valorat com a molt positiva aquesta proposició de llei, no sols per la necessària, com deia, sinó també per l'avançada i positiva que és en alguns aspectes, com ara els parcs agraris, les iniciatives de gestió comuna o de reparcel·lació, de reestructuració parcel·lària o la xarxa de terres. També, precisament pel que deia, pel procés participatiu i l'alt nivell de consens que hi ha darrere d'ella. Aquesta llei aconsegueix enfocar la reforma de les estructures agràries valencianes tenint en compte els dos principals reptes a superar, la propietat minifundista i la necessitat de conservar el sistema agrari tradicional. Ja el seu primer objectiu, millorar la viabilitat de les estructures agràries amb la finalitat d'obtenir rendes agràries suficients que asseguren unes òptimes condicions de vida als seus titulars, posa l'accent en la inviabilitat actual del minifundisme, la parcel·lació i altres elements. Aquesta proposició de llei ajuda, de fet, a entendre un concepte tan complex com el de la viabilitat de les estructures agràries, tot i superant l'enfocament de la modernització sense límits que fins ara havia arrossegat qualsevol actuació per resoldre el problema. I és que, senyories, la Comunitat Valenciana és, en valors absoluts, la comunitat autònoma que ha patit un major abandó d'explotacions agrícoles d'Espanya en el període 99-2009, amb un total de 49.460 explotacions. També és la comunitat autònoma amb menor percentatge de titularitat juvenil, amb un 2,31% d'explotacions en mans de persones menors de 35 anys, al mateix temps que tenim un dels més alts percentatges de titulars de més de 55 anys. Aquestes dades il·lustren els greus problemes que, d'una banda, la falta de planificació a llarg termini, però també la falta de regulació dels mercats i la pèssima articulació de la cadena alimentària han causat al sector primari.
No obstant això, existeixen problemes evidents derivats de la pròpia estructura del sector. La fragmentació de la propietat de la terra, la falta d'una cultura de la gestió comuna de la producció, l'escassa mobilitat del mercat de terres, la falta d'eines que faciliten la planificació a professionals del sector i la deficiència d'inversió pública i privada en benefici d'una activitat agrària sostenible i generadora d'ocupació. Afavoreixen l'abandó progressiu de la terra, especialment en les comarques amb majors dificultats agroclimàtiques. La pressió sobre els usos del sòl porta com a conseqüència la pèrdua progressiva de sòl fèrtil, tenint conseqüències directes sobre la nostra capacitat de mitigació del canvi climàtic en ser precisament aquests sòls els majors embornals de carboni. I ara, una vegada s'aprova aquesta llei tan necessària per a l'agricultura, caldrà recordar a l'hora d'aprovar els pressupostos, encara que els pressupostos s'aprovaran abans que la llei, però sí que caldrà dotar-se de recursos econòmics i humans suficients i seguir apostant pel renovament i la continuïtat del sector primari amb decisió i valentia. Un sector crucial per al futur del País Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó. Serà ara la senyora Graciela Ferrer, del grup parlamentari de Compromís. Bé, moltes gràcies, senyora presidenta. Sí, esta vez gastaré algo. Gràcies. Sí. Bon dia, senyories. Avui estem ací per a començar la tramitació parlamentària d'una llei que ha estat molt esperada pel sector, que ha estat molt consensuada amb tot el sector agrari del nostre país, que ha estat molt treballada per incorporar el coneixement que hi ha tant en l'experiència com en les universitats, en els centres d'investigació, justament per una qüestió que està molt relacionada amb el que parlàvem en el debat anterior, per reduir la nostra vulnerabilitat davant el canvi climàtic, davant la globalització, davant la competència d'altres països. I aquesta llei és tan important perquè justament posa el focus en els elements estructurals que des de fa quasi 20 anys ni s'havien tocat. I que també posen el focus en els aspectes que tenen a veure amb la planificació de l'activitat agrària, amb la generació de coneixement, de posada a disposició de la informació amb eines com el mapa agrari, amb les meses sectorials, amb els plans sectorials, perquè per a poder competir al món, per a ser menys vulnerables davant el canvi climàtic, necessitem tindre una estratègia. I aquesta estratègia, per una banda, passa per conèixer i per veure, anticipar i posicionar-nos per aprofitar les oportunitats que tenim al davant. Per una altra banda, és fonamental perquè aborda el problema estructural del minifundisme, de l'escassa dimensió de les parcel·les, posa en marxa mecanismes per a mobilitzar les terres i que no estiguen ni arriben a estar abandonades ni infrautilitzades, sinó tot el contrari, posant en moviment elements tant de l'administració com és la xarxa d'oficines de gestió de terres, com també una figura que jo crec que és molt interessant de l'agent dinamitzador, d'aquest facilitador que connecta la gent dins del propi territori, que proposa possibilitats de col·laboració, que assessora,
per a que aquesta llei pugui ser utilitzada en tota la seva amplitud. I també l'element molt interessant i molt important i novedós d'innovació social de la iniciativa de gestió en comú, que és fonamental per a assolir grandària suficient per a fer viable l'explotació i, per tant, rendible el treball de llauradors i les llauradores, també està ahí. També s'incorpora, crec que és la primera normativa, almenys a escala espanyola, que incorpora el concepte de parc agrari. Això és importantíssim perquè se reconeix un tipus d'iniciativa que ja s'està portant a terme, però que se li dona un marc legal per a poder ajudar aquestes iniciatives que van de baix cap a dalt. I també es regula i es dona seguretat jurídica a tot el procediment de reestructuració parcel·lària, amb iniciativa pública, per iniciativa privada, amb una sèrie d'incentius econòmics, d'ajudes econòmiques per a facilitar aquest redimensionament de les explotacions per a que siguin viables i per a que la gent pugui viure dignament del seu treball i treballar i viure als pobles i també avançar en aquesta agenda no sols d'un nou model agrari en el País Valencià, sinó també aquesta agenda que parlàvem la setmana passada contra el despoblament. Moltes gràcies, senyora consellera, per portar-nos aquesta llei i per descomptat que farem tots els esforços per intentar que isca endavant amb la unanimitat de tots els grups parlamentaris. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ferrer. Serà ara el senyor David Cerdán, diputat del grup parlamentari socialista, el que farà la seva intervenció. Gracias, presidenta. Enhorabuena, consellera, enhorabuena al secretario autonómico, al director general, a todo el equipo, porque yo creo que hoy lo que se trae aquí es una ley que puede ser claramente disruptiva, es una ley innovadora, es una ley que puede revolucionar el campo y que parte de una estructura inédita en la literatura jurídica de las comunidades autónomas de este país. Es decir, hemos cambiado el viejo concepto de los 80 de concentración por reestructuración y yo creo que ese es el gran acierto de este texto normativo que nos trae a esta Cámara y creo que va a significar un antes y un después. ¿Por qué no es lo mismo concentrar que reestructurar? Porque concentrar es muy sencillo, hacer explotaciones más grandes en cuanto a terreno, pero reestructurar tiene un concepto interior mucho más profundo. Es decir, ¿por qué lo hacemos? ¿Para qué lo hacemos? ¿Con quiénes lo hacemos? ¿Y con qué herramientas? Desde luego con un principio, una misión, unos valores y unos objetivos que están muy claros, tanto en los antecedentes, en la introducción de la ley como en su articulado. Es decir, queremos hacer una reestructuración que evidentemente tenga una viabilidad social, que tenga una viabilidad medioambiental y que desde luego garantice esa viabilidad económica que es fundamental cuando hablamos de un sector productivo estratégico, como ha dicho algún compañero, creo que el de Ciudadanos, que todos compartimos. ¿Para hacer frente a qué? Pues evidentemente a un concepto que todos desde hace 20 años veíamos en nuestros pueblos, que es el abandono de tierras, y que hasta el momento nadie ha hecho algo serio para tratar de paliarlo hasta el día de hoy. Menos mal que es usted una consellera poco operativa. Ha tenido que venir usted para poner y plantear estas cuestiones de cierto calado. El abandono de tierra, la fragmentación de la propiedad, la rigidez del mercado de tierras y eso que conlleva evidentemente a dos fenómenos que son muy graves y que tenemos que atajar, es decir, la rentabilidad de las producciones agrícolas y, desde luego, cómo somos capaces de atraer a este sector talento, gente joven, mujeres y, desde luego, grupos también empresariales con cierta responsabilidad a la hora de invertir en un sector que no podemos abandonar si queremos seguir siendo lo que somos, es decir, una comunidad, la Comunidad Valenciana, que tiene sus raíces en la tierra. Ya han comentado anteriores compañeros cuáles son las innovaciones. Yo
voy a destacar una, desde luego la definición de suelo agrícola infrautilizado, porque ahí parte todo lo demás. Desde ese punto de vista, desde el reconocimiento de un hándicap, de un déficit que tenemos, desde luego es como podemos ir recuperando un sector que sea respetuoso con la tradición, evidentemente, pero desde luego innovador, punta de lanza de determinados sectores, aplicador y utilizador de nuevas energías y, desde luego, nuevos modelos de producción. Y apunta a nuevos modelos de producción, desde luego, la iniciativa de gestión común, la constitución o creación a través de esta ley de los parques agrarios. Yo creo que todos conocemos muchas zonas que con esta figura puede tener un valor ese territorio y no caer en manos, como siempre, de la única salida posible, que es la urbanización, la especulación y la reconstrucción, que luego no tiene vuelta atrás. Yo creo que es un elemento fundamental la iniciativa de gestión común. La red de tierras va a ser una herramienta fundamental y, desde luego, el agente dinamizador, que tendremos que definir muy bien qué es, acotarlo claramente para que no se pervierta, lo digo claramente, y no se convierta en lo que nadie quiere que sea, sino que sea el evento motor de esta ley. Y luego voy a destacar algo que usted sí ha mencionado, pero que es muy interesante. Incentivos fiscales hasta el 99% en cuanto a transmisión de determinados procedimientos jurídicos y ayudas concretas que están en la ley, al 50% de inversiones en ayuda a energías renovables, hasta el 50% en inversiones para aquellas iniciativas de gestión común en materia de obras, de reestructuración, de modernización. Y yo creo que esto demuestra que no es un brindis al sol, sino que creo que se va a constituir como una ley de referencia para todo el sector, por lo menos en este país, y yo no diría que en el conjunto de la Unión Europea. Enhorabuena a todos. Queda mucho trabajo, pero el trabajo será muy positivo. Muchas gracias. Gracias, señor Cerdán. I ara sí serà el grup parlamentari popular i el seu diputat, senyor José Ramón Calpe, el que fixarà la posició del seu grup. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyora consellera, senyores diputades, senyors diputats. Efectivament, hem de celebrar que per fi avui estiga en aquestes corts ja este projecte de llei que tantes vegades nosaltres també hem reclamat i hem preguntat per ell. Celebrem, com s'ha dit, perquè ens consta per la nostra interlocució amb els agents socials, que gaudís d'un ample consens i per això, i perquè he de reconèixer que ofereix mesures interessants, no li hem presentat cap esmena de totalitat. Compartim un objectiu que així s'ha mencionat per la consellera i per altres diputats que han participat, que és que efectivament hem d'evitar l'abandonament de terres i hem d'aconseguir que les explotacions siguin rendibles. I també jo crec, no s'ha dit massa, algú ho ha dit també, que és important guanyar dimensió, perquè està molt bé lo de la venda de proximitat i totes aquestes coses, però al final som un territori que té una gran extensió de cultius i que necessita vendre fora, i els nostres competidors normalment tots ells se caracteritzen per tindre explotacions de majors dimensions. De tota manera, el projecte té coses que no podem compartir. Algunes venen reproduïdes des de la llei de l'Horta i no vaig a tornar a repetir així els arguments que tan brillantment va defensar el meu company Luis Santamaría quan parlava del sòl infrautilitzat. És que aquestes mesures coercitives no ens agraden. A més, tenen una llarga tradició des del temps de la Il·lustració de Florida Blanca i d'Olavide i passant per tots els règims polítics que ha conegut Espanya, i no han aprofitat en realitat per a millorar la situació de la gent. Inclús si llitgen un llibre clàssic de l'economia valenciana, com és la Via Econòmica, la Via Valenciana d'Ernest Lluch, quan conta què va passar en les amortitzacions del segle XIX, diu que no van aconseguir que la terra fora per a qui les treballara, sinó que la terra va ser per a que ja eren terratinents o per a professionals liberals o altra gent que no eren precisament els camperols. Per tot això, aquest tipus de mesures no ens agraden i
de fet, demanem la seva supressió. A banda de que considerem que tenen poca seguretat jurídica. Mire, senyora consellera, és que resulta que la llei de reforma i desenvolupament agrari del franquisme, inclús quan parlava de les finques manifiestament mejorables, que serien el sòl agrari infrautilitzat, li canvien el nom, però tampoc inventen res nou, encara que vostès tenen una tendència a l'adanisme, creava un jurat per a determinar quines eren les finques, presidit per un magistrat. I vostès, en canvi, presenten una llei plena de conceptes jurídics indeterminats i difereixen el reglament qui determinarà això. Jo crec que siga el franquisme més garantista que el Consell del Botànic sembla una cosa un tant sorprenent. Però, en fi... De tota manera, anant a les coses positives, procediment de reestructuració, iniciativa de gestió comú, ens agrada la idea, sobretot per una cosa que també ha mencionat algun portaveu, i és que no se trata en este cas de furtar-li la propietat a ningú ni de privar-li dels seus drets, sinó de que tots els que ja són propietaris puguen seguir sent-ho i puguen, a més, actuar en una transformació de les seues terres que les puga efectivament donar més rendibilitat. Ara, creiem que caldrà millorar el procediment de reestructuracions, pareix d'una complexitat tremenda que pot fer-lo quasi inviable, i això hi hauria que corregir-ho, i confiem, també ens ha arribat un missatge de la seva conselleria que estan disposats a valorar les nostres esmenes, la primera vegada que ens passa, però ho celebrem. Creiem que això s'ha de corregir, i després ens preocupa la situació econòmica, com dia la senyora Gasco. És sorprenent, ens deixa bocabadats, que la memòria econòmica del avantprojecte diga que para la aplicación y desarrollo del texto propuesto no es necesaria la ampliación de medios materiales y humanes. Però si vostès van a crear el mapa agronòmic, l'han de mantindre, creen les xarxes de terra, creen agents dinamitzadors que hauran de ser funcionaris, han de posar funcionaris i assistències tècniques per a les reestructuracions, han de subvencionar les obres, que per cert ja se subvencionaven en la llei del PP de l'any 2002, que pareix ser que en 20 anys no van fer res, però jo li convido no sols a que recordi aquesta llei, sinó a que miri els pressupostos 2004, 2005, etc., fins la crisi, i els diners que se posaven per a aplicar aquesta llei i els que vostès posen actualment per a coses paregudes, i naturalment en la comparació perdran per golejada. Però, en fi, però bien, havent de posar tots aquests diners, com pot dir la memòria econòmica això. Va dir el representant de l'Associació Valenciana d'Agricultors, quan va comparèixer el procediment de participació ciutadana, que se necessitarien uns 500 milions d'euros per a fer possible això. Jo no sé si això és la quantitat o no, però crec que la memòria econòmica hauria previndre unes inversions a llarg termini i donar unes indicacions per a futures lleis de pressupostos que posaren ja aquests fons que cal aplicar per a desenvolupar tot això. No siga que acabem fent una bona llei, que espere que sí, i al final el senyor Soler i qui mana dels diners no posa recursos per a poder-la aplicar, i en el qual haurem fet, com se diu vulgarment, un pa com unes hòsties. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Calpe. Senyories, finalitzat este punt, passaríem al següent. Una vegada que ja hem fet el debat de totalitat, el següent i últim punt de l'ordre del